Hola, benvinguts al nostre canal. La setmana passada us vam explicar uns quants passos de com arribar a una independència financera. I en aquest vídeo us explicarem una mica la nostra experiència amb diverses idees de com poder estalviar diners. No ho tenim tot clar ni fem les coses perfectes, però després de 3 o 4 anys en aquest camí sí que hem après molt de lo que no s'ha de fer. La millor manera d'estalviar diners és no gastar diners i estar contents amb allò que tenim. Si ho penseu bé, el que tenim és molt extravagant comparat amb altres realitats del món. Doncs passem a les nostres idees. Quan es fon una bombeta, la canviem per una de LED o de baix consum. Normalment fem el pa a casa, molt més barat, molt més sa i molt més saborós. Intentem comprar-ho tot ara. Quan fa una mica de fred, abans de connectar la calefacció, et poses un jersei. No tenim assecadora de roba. Quan fa bon temps aprofitem la calor del sol. I si fa una mica de mal temps, doncs aprofitem la calefacció. Només utilitzem tovallons de paper quan tenim visites. Normalment utilitzem sempre de teixit. No utilitzem ni 3G ni 4G. Ens connectem a internet a casa amb Wi-Fi. Cada dia fem el menjar a casa, per nosaltres i perquè les nenes el puguin portar a l'escola. Netegem el cotxe a casa. Fem a casa el nostre desodorant i la pasta de dents. Fem exercici i intentem mantenir un estil de vida saludable i així evitem anar al metge. Tenim el privilegi de tenir molts amics, amb nens, que ens passen la ropa. I quan ja no la necessitem, doncs passem a altres nens que ho necessiten. I quan hem de comprar alguna cosa, anem als outlets o aprofitem les rebaixes. Si t'ha agradat el nostre vídeo, subscriu-te. Moltes benediccions i fins al proper divendres. Adeu!